Avui som a Sant Cugat, una ciutat on cuiden molt els seus parcs i jardins. Ei, sobretot, no trepitgeu la gespa, eh? Vaig a tallar-la, que pel meu gust la tenen una mica massa alta. Le faltaba, digamos, un hervor. ¡Ole tú! ¡Ole tú! Columna, columna. Definició. Pilar de pedra o altre material format per una base, un fust i un capitell que serveix de suport d'un sostre. Capitell, fust i la base. ¿Dónde está? No lo veo. ¿Por qué vos dos fons de costat si ya es veu que aquí dos personas beben a l'hora no hi queben? Això, si ho hagués vist el Charles Chaplin, hagués fet aquest gag. Hi ha algú a Sant Cugat que mira l'Ole tu i em vol fer tornar boig? Jo crec que sí. I tu? Stop, vale, stop, bé, stop, stop. Pots, què vol dir pots, eh? Què és pots? Per què escriviu pots, eh? Què fa? I 33, què vol dir 33? L'agulla aquella del cotxe, el que marca, marca 30, se'n va al 40, al mig costa molt de precisar. Què esteu fent, eh, Sant Cugat? Què feu? Rebut, policia local, anem cap allà. Si viu bé aquí, Sant Cugat? Sí. Molt bé. Sí? Home. Si viu bé, si viu bé. No t'entendio. No. Per què té fama de pijo el poble? No sé. Però no ho sé. Si relacionen amb els pijos o no? Si relacionen. No. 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 Rotundament, no. Queda clar? Sí? Que jo jugo tenis i no sóc pija. O sigui, no sé, que fort. La Rosa juga tenis? Ja, jo jugo tenis. Quants anys té vostè? 80. Com es diu l'equip? La menopàusica reunida social. Hem jugat, inclús competíem. Sí. Contra qui? Contra els pitopàusicos? No, no. Què juga, individual o de dobles? El individual ja no, nen. Normalment jo soc bastant dolenta. Ah, sí? Sí, sempre em busco una que es jugui bastant forta darrere i jo jugo a la res. Jo faig els santos i ella treballa. Gentilla. Telèfon mòbil em fan servir, vostè? Sí. I WhatsApp. I WhatsApp. WhatsApp també? Sí. Claro. El fan servir, aquest? Sí, això sembla una caca. Bueno, no ho sembla, ho és. Una mierda! L'ha enviat mai, la caca, vostè? No. Sí? Sí. Ah, sí, per què? Pues perquè me fan enfadar i he dit... Aneu a la meva. A la mierda. Em fan alguna gambarrada? Sí. Us planto i foto el camp. Toma, tomate. S'ha posat molt de moda fer un vídeo i penjar-lo a internet. S'ha d'agafar una ampolla d'aigua i la gent fan això. Anem a fer el nostre Water Bottle Flip Challenge. Unbelievable. Va. Vinga, va. Oita-la! Ara ja està. Toma! Oita-la. Caminant per aquí a Sant Cugat, he vist una cosa una mica curiosa, que és que hi ha uns llums a terra. Sí, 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 això són pels mòbils. Bueno, és un semàfor. Què vol dir pels mòbils? Perquè la gent van pel carrer amb el mòbil i no miren res. Esta gente es muy rara, ¿no? Llavors no et diguin que Sant Cugat no és un poble pijo si posem semàfors a esta gent que van amb el mòbil, no? Vale, vinga, travessem. Va. Aviam. Ves, ara aniríem mirant així, pam, stop. Per què? Perquè hi ha el mòbil aquí. Està tot vermell. Ja, alto. Parte, stop. Mira, ara s'han aparat. Ara podem seguir. Sense mirar el mòbil. I podem passar. Ja podem travessar. I podem mirar. Que coses, que inventos. Pràctic, eh? Sí, practiquíssim. T'ha estat bé. Sin ironies, claro que sí. Realment l'Ajuntament s'ha lluit. Una xorrada, no? Bueno, mira, podríem posar el verd, perquè és un xorrada. El verd i el vermell i el groc també. Bueno, doncs res, que vagi molt bé. Igualment. Adéu-siau. Adéu-siau, que vagi bé. Adéu, que vagi bé. Adéu-siau. ¡Ole tú! ¡Ole tú!